Ràdio Godella, 98.0 i radiogodella.com, la ràdio del poble. Buenos días, comunidad valenciana, países andorranos, toda la galaxia, España, el extranjero. Se parecía, no tiene las mismas letras que el gallego, Tampoco se crea estupidez. Palpunquis parromeros del poble de Moatro. Cale Barraca, un programa que ni el pelotazo de porchinos. Tontos del teu poble, falleros i farloperos. Ara van de punquis però se les ve el plumero. Moniates que van de valentes i després van a missa tots els diumenges. Vos folleu entre cos i germans mentre feu la cua per el festival. La Cale Barraca és lo que a tu te posa perraca. La Cale Barraca és lo que a tu te posa perraca. ¿Dónde está? La Cale Barraca antes era una mierda y ahora también. Macondo no es Valencia. Por Pablo Casado, por un fascismo del siglo XXI. Votar a Pablo Casado. La Cale Barraca es lo que a tu te posa perraca. La Cale Barraca es lo que a tu te posa perraca. És curiós que ara els catalanistes recuperen les coses dels blaveros i fascistes d'antes. De Mallorca a Murcia y de Murcia a Barcelona, la Cale Barraca es lo que més asco te dona. La brida, pues pasa la brida, y el chupito fire es lo que més t'anima. Moatros, no som del vostre mundillo, y es que ja fa temps que comença a fer tu fillo. La Cale Barraca es lo que a tu te posa perraca. La Cale Barraca es lo que a tu te posa perraca. La Cale Barraca es lo que mos posa perracas. La Cale Barraca es lo que mos posa perracas. La Cale Barraca es lo que mos posa perracas. La Radio Godella está sumida en el caos. Los miembros de la Cale Barraca están en disputa. Esperando resolver el asunto con el bloqueo de poderosas magias negras, la codiciosa Federación de Suecanismes ha detenido todos los envíos a la pequeña ciudad cercana a Valencia. Mientras el Congreso de la República Barraca debate interminablemente esta alarmante cadena de acontecimientos, el Canciller Supremo ha enviado en secreto a dos caballeros Jedi, guardianes de la paz y de la justicia en la audiencia, para intentar resolver el conflicto. Siguiendo reinando la inquietud, varios de miles de sistemas solares han declarado la intención de no escuchar la radio. Este movimiento separatista, liderado por el misterioso Alfred Costa, ha provocado que el limitado número de caballeros Jedi le resulte difícil mantener la paz y el orden de la audiencia. La senadora Chus, la antigua reina de la radio, regresa al Senado Galáctico para dar su voto en la crítica cuestión de crear un ejército de la Barraca que ayude a los desbordados caballeros Jedi, aunque tras los problemas del suministro en la Ford de Camino y los despidos en la planta de Dagobah, esta déspota se ve obligada a huir con el dinero presupuestado a otra dimensión temporal junto a otros miembros, al futuro. Con la guerra empezada, la radio se desmorona bajo los ataques del Lord Sid Xavi Sarriá, quien tiene secuestrado al canciller Piconenko, líder por el Senado Galáctico, en las llanuras del Zulo del Terra. Con los ya encontrados mapas de la nueva estrella de la muerte llamada A-Punt, los caballeros Jedi liderarán la misión desesperada de rescatar al canciller cautivo desde Radio Godella, ahora instalada en la boscosa luna Yavin 4. Vocaliza. Estos dos héroes tienen el deber de derrotar al imperio botánico que ahora les subyuga, salvar a su pueblo y devolver la libertad a la galaxia. Bueno, aquí estamos, el golpe.
Viva el canciller! Viva el canciller, man que pierda. Som i serem. Som i serem. Ai! Què fem? Sabrem. Sabrem de què? Sabrem. Mos aclarirem. Home, jo no vull dir res, però mos ha passat con Franco. De tropa a generalísimo, eh? Estàvem Sí. fa 2 dies de becarios i així estem. Sin comerlo ni beberlo. Sin comerlo ni beberlo. Sin comerlo sobretot. Així jo crec que la gent s'esperarà que fem algo nou, però... Però no, jo crec que va ser la mateixa merda que sempre. Sí, però ara en vídeo, que se nos ve a la cara. Però más juventud. Con más juventud. Con más juventud, alcalde! Bueno, Jordi, fiquem un tallat o algo, o com està l'assumpte? Un tallat de temps. Un tallat. Un tallat! Un placer para el paladar. Pero primo, si eso son fajitas. Ah, ¿te vas a hacer el amor? A chot de cera. El choto ple de cera. Deixa la meva teta, deixa la meva teta. Però li dona feina en què? Gravant, que és el seu càmera porno, o com està el tema? Pues yo ya estaba preocupado, compadres. ¿Cómo que tardaron tanto en volver? Si la Navidad ya pasó hace ya mucho tiempo. O sea, ya nos pilla casi fallas. En fallas es donde le pegan fuego a cosas. Bueno, en Australia también, pero como que nos pilla lejos, pues como que nos da igual. Bienvenidos. Alcalde, cabrón, pon PCR para la juventud. Estoy en Jesús haciendo transbordo para la línea 1. O sea, que me lo he tomado con calma. Cale Barraca. No. In the mix. ¡Allá vamos! ¡Viva el break! Artur. El hijo del break soy yo. Compromís reparte señeras a los vecinos para adornar los balcones el 9 de octubre. Ahí lo tenía. El cambio. Sí, era mal, sí. ¡El cambio! El cambio! Los balcones y los estudios de radio. Menos mal que d'ací poques són eleccions i tindrem el PP. Menos mal que no em vaig empadronar. Menos mal. Señoras y señores, siguiente noticia. ¿Sabes això? El polémico mensaje de Spiderman. El que se quiere curar de cáncer, se cura. Y el que no, se muere. Pues lo que va a dir Cruyff, Espera. salir y disfrutar. Así fica. El médico ha asegurado que la actitud es aliada de la evidencia científica de tratamientos muy duros con el cáncer. Y ho fa en una foto aixina, un selfie aixina. Sí, claro, fent de lo que no. És que si me tapa el Que pelín. tens que explicar quin símbolo estàs Mira, fent. esta cámara va, si no va, pues dona igual. Si no es esta. Fuera, que li donen a Spiderman. Exacte, ya está. Vaig a la fer Esto mal. censura. Expriman el que té nom de videojoc fora. Que venga el otro. Que venga el otro. El ET y el otro. Donald Trump asegura ser inmune al coronavirus e insinúa un posible contagio de Joe Biden. Tosía terriblemente, va dir. Ell no! Ell en el discurs el altre. En el discurs que va fer no tossia. Diu, tenía tos de fumar ducados. Y fumar ducado, celtas cortos. Diu, el presidente de Estados Unidos asegura haberse recuperado y ser inmune al coronavirus. Además, deja un mensaje Joe Biden. Tiene un presidente que no necesita esconderse. Pues jo crec que el puto Palpatine barra Picorenko no l'han seqüestrat. O sigui, jo crec que el tio té el constipat i ha dit... El constipat, està tosint en casa. Que se lo trague los chiquillos, que se lo trague los chiquillos y que le jodan. Diu que chupen el micro. Y que la sigan chupando. Bueno, va, siguiente. Soy yo, otra vuelta, Claro, me cae la claro, puta que madre. eres el primer. Las provincias, Es que si no copias, los no sabes. alumnos del Colegio Mayor Galileo Galilei empiezan a salir de la residencia. Nos tiene manía casi toda Valencia. Casi toda, la otra casi somos nosotros. A mí no me digas que Y mis Valencia. amigas. Lamenta un joven mientras otra compañera defiende que se han hecho fiestas en todas partes. A veure, jo sí que... Ara, si voleu, li lleveu la raó. A veure, jo sí que sé que han tingut pintaes. A veure, pintaes de grafiti.
O sigui, pintar és de... No, això és a part, però... No, això les van tindre i no s'han negat mai. No, estan en Instagram i tot, i han tingut jaleo. I el peluquí Ximo Puig ha dit que va investigar-lo. Va a investigarlo. Lo de... ¿Les pintáis o lo de...? No, lo otro. Pero que no era Galileo, era Copérnico. Ah, es de veres. Que es Copérnico. Bueno, va, siguiente. Espera, a ver, 4G. Ah, sí está. Mercedes Milá carga contra Pedro Cavadas. No sé quién es y no me gusta su aspecto de guerrillero. Yo estoy de acuerdo, Mercedes. Que no m'ha vist a mi. Pedro Cavadas vive, la lucha continua. A veure, tot això, realment, lo del guerrillero, suposa que vindrà per la foto esta de l'hormiguero, que el tío, o sea, la foto de l'hormiguero, Está en pantalla, está ahí. El hormiguero, el guerrillero, no, ¿no? el So Vicente Pedro Cavadas, va anar ahí a l'hormiguero. Sí. I anava, pues això, en una camisa, en una jaqueta de camuflatge, i jo vull pensar que esta senyora, la senyora Milà, pues ho diu per això. Per lo de les operacions no crec, perquè el tio ho fa bé. Era de les FARC, operava en les FARC. Claro, el tio és el típic que te pilla un esguince i antes d'apanyar-te-lo te talla la cama i te fica una altra nova i ja està. Se talla el peu i el fica arreglat. Guerrilleros no. I a continuar. I la lucha continua. Ay, el negacionismo. Viva José. Descubren un restaurante ilegal y una vaquería y fábrica de quesos clandestina en Valencia. Ara feien de tot. Era polivalent. Però el formatge estava tallat o algo. El formatge estaria tallat en Sant Fumant. A veure, jo és que no sé... Ara fer formatges és il·legal, en València. Però a veure, gobierno el cambio, ¿no? Tens que tirar permisos? Sí. Permís de qui? ¿No? De l'àrea? No ho sé, a veure... No ho sé, esta notícia no té ningú... O sea, però és que tan avorrida està la puta policia com per anar a un alijo de formatges. Pillar un alijo de formatges. A veure, que el formatge pot estar mal fet i provocar coses a les persones. També hay que dir-ho, en la foto, en la imatge que poden passar... Que no sols siga l'olor a peu. És tot en verd, en la imatge, eh? O sigui, estava tot en regla. No. I apareixen unes bolses sospitoses de que no siga formatge. Hi ha un dispositiu verd. Nada. Jo, per lo que he intervingut, en realitat és per dir-vos que podeu buscar la Wi-Fi Aito 02 i la contrasenya és Godella amb G mayúscula 2.019. Porque no la digas en vuelta. A los chiquillos que están ahí. Pero no la digas en vuelta, porque si no el públic la pilla. Que el públic la pilla. Que van els chiquillos ahí a fumar, lo que se tenga que fumar, van ahí y hagan el wifi. Que se fumen el wifi, Arcade. ¿Soy yo? Sí. Diario de Mallorca. Detenido un joven en patinete en Son Cervera por agredir a un motorista. Va tu a Déu. En patinete. Que això és la... Foto del... Bueno, claro, es que al final, yo qué sé. Si vas en patinet es perquè estàs loco. No, claro, jo crec que és... O sigui, això és la vengança de les bicicletes, realment. O sigui, tota la vida ha estat el tòpic de... Els biciclistes diuen... Putos cotxes que mos xafen. I els putos cotxes diuen... Putos biciclistes que sempre estan fent la mà al Larsen. Que han vingut des de Rohan, que són els del patinet, a salvar els de Gondor, que són els de la bicicleta, a pegar-li s'han aliat... als mordoristes, vols dir? Que són els del cotxe. Sí. Jo... Què? Sí. Tu què? Vas en patinet o en bici? A veure, jo vaig a peu. En bici? O en cotxe. En peu. Jo vaig en peu o en cotxe. En bici això és de València Capital, que jo som massa rural per això. Digues. Si vaig a Xina no canvien de notícia? No, això és a part. I com ho fa el hippie, tio? Però és que mira... que no eres un Jedi. Bueno, sí que eres un Jedi. Bueno, va, siguiente noticia. Altra volta. Diario de Mallorca. Un grupo de indígenas intenta derribar la estatua de Isabel la Católica en Quito. ¡Bravo! Però l'han tomat al final? Veig que s'hi fica algo més. Se va caure i es va trencar la cadera. Intenta. Un intento. Hòstia, i ara aquí treballa... Dispersó con l'àngel lacrimógeno... Qui fa lo que pot no està obligat a... No, però la cosa és, si se trenca la cadera... Abajo el 12 de octubre, abajo el Día de la Raza, viva la lucha del pueblo, gritaron los manifestantes que en un principio colocaron leyendas y pancartas en el mismo rostro de la imagen. ¿Sabes? Que primero la adornaren y después la tiraren. S'ha quedat adornat. Exacto, primer la adornem i després la tombem. A mi Xaparé no m'agrada, Xaparé no t'agrada. Però la cosa és, ara, si Isabel la Catòlica l'han tombat, qui treballarà en el Casaquín? Josep Blay. Uf, localismes. Localistas. Siguiente. Diario de Mallorca. No, siguiente no. Anem ja amb Irene Garí, que la tenim al telèfon. No, pues Irene.
Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble! Y'all ready for this? Hola, buenas tardes, Irene Garí, desde que te vi, David. Disculpe. Irene. Una hora menos. ¿Con qué Irene Gavi? ¿Irene Garí? No, che, ¿qué pasa? Irene Gavi en este momento no es popular. ¿Qué? ¿Pero tú quién eres? ¿Vos a máquina de El cridar? Gorrabios. ¡El Gorrabios! ¡Gorrabios! Que, El escolta... verdadero contestador del Cale Barraca. Sí, el que tenía que El estar guillá. contestador del Cale Barraca. El que tenía que estar guillá. ¿Gos? Hola. Hòstia. ¿Gos? ¿Vos? Hem sentit, vos sent molt... Ara. Sí. Ah, vale, ya está. Reconectem, se mos sent. Fluixet, però bueno. Gos. Jo si vols el xille. Fluixeta és la sintonia que tenien que tindre pa avui. Ah, pues bueno. On està? Jo estic ara mateix en casa. No, tu no, la sintonia. Claro. La sintonia que tenia que tindre pa avui. La chicha. Com? Jo la tenia així preparada i pensava que tindrien que gravar-la avui. Què te l'han tombat? preparat? Hòstia, que era clar. Claro. Hola, Hòstia. nosaltres realment... De producció. Nosaltres realment no ¿Dónde tenim... está el becari? El becari... Ah, Éramos no n'hi ha otros. becaris. Ah, no n'hi ha becaris. Los becarios somos nosotros, gana la Que se mos banca. ha pujat a la parra i com tiene substitut. No, però, escolta'm. Digues. Tu ja tens la intro feta? Jo tinc la intro feta, però... Bueno, la música era la de Dragon Ball, no? Però no la base que havia sentit jo abans. Ah, és que això ho du Palpatine. Això ho du el Piconenco. Tots nosaltres no sabem res, perquè això ha sigut... El tema de la intro, això ho ha fet ella antes del col d'estat. Entonces, claro, nosaltres volíem saber de què anava el tema de la intro, perquè el hippie, antes de que el secuestraran, ens digué esto para los jóvenes, però no sabem realment la intro que collons és. És de trap. Lo que li interessa a l'audiència actual, renovada del Cale Barraca. És de trap. Un adelanto, però de la teva opinió sobre la intro. Com va ser? Per quins estils es mou? Per quins estils es mou? Pues per els que pot. És trap. És trap. Llevo hace lo que puede, que no està obligado a más. El que fa el que pot no està obligat a més. Estamos... Home, però... Bueno, jo vos la puc cantar un trosset. Això sí. Un adelanto para los jóvenes. Para nuestros oyentes. Pon más intro para los jóvenes. Que tenia una cosa també. Digues. Jo tinc a Piconenco així sequestrat. Si voleu que vos el torne, m'heu de portar el cap de Xavi Sarrià. Te l'ha enviat Xavi Sarrià? Li has fet la contra a Xavi Sarrià? Com? Li has fet la contra a Xavi Sarrià? La contra no, vull el seu cap. Ah, vols el seu cap? Ah, però el tens... Pues així per un videoclip el seu cap així com molt protagonista, el cap així... Jo crec que sí, igual el puc trobar jo, Però la pel·lícula esta, no? És que no l'he vist encara. Si està al costat del de Walt Disney... No me conteu el final. Al final el seqüestren, bro. Collo, no me contes el final de la pel·lícula. Al final se deixa obrir. Mira, a veure, va. Com uno que jo me sé. Diga usted. Dic la cançó. Va, tira-li. No tindreu la base ixa, que vos ha dit? Era de trap? No la teni. Pues vaig a intentar-ho, Com fa, más o menos? A vos si te la poden fer. En nivell i tot. Es un programa pa mare, este es un programa pa tu pare, que quasi em pilla i em pli tota la figa. Cuernut, que eres un cuernut de la vida, en la fila de moros t'acaches a rezar l'Ave Maria. La farlopa que ha guardat abuelo en el bancal et farà volar pel panorama nacional. Esa es una maravilla. ¡Rabios! Pues bueno, a vos si para la setmana que ve ja la tenim així filtrada. Home, clar, jo me'n vaig... On esteu? Vaig a gravar-la ara amb vosaltres. Està en el zulo del terra. No No escoltes l'olor a humitat? No, home, no. Anem al test? Ah, sí, el test? El test. Escolta, no, és que a veure, tenim un test
Pa Irene. Sí, és superpersonalitzat. És No superpersonalitzat, sabem si el podrà superar, però bueno. Però ara te'l farem a tu, vale? Va, vinga. Hòstia, espera, que para este tiene que tirar mòbil així, si no... Va. Que anime a Chorina. Va, Artur, comença tu. Hi ha música de test? Ja, fica. Va. Va ràpid, Sostrat, Va, xaval. va. Cerveró o tenis? Cerveró. Canal 9 o l'Estrella de la Muerte? L'Estrella de la Muerte. La ruta dels esmorzars o la ruta del bacalao? La ruta dels esmorzars. Calvo de mierda o abuelo hijo de puta? Calvo de mierda. LeBron James o Leroy Merlin? LeBron James. Santiago Segura o Cultura Segura? Futura Segura. A Orquesta Monte Carlo o la Terrassa de Apunt? La Orquesta Monte Carlo. ¿Es mejor eso o es mejor morirse? Es mejor eso. Vince Carter o Pau Piconenco? Pau Piconenco. ¿Es mejor Óscar Tramolleres o es mejor morirse? Es mejor Óscar Tramolleres. Hòstia. Vale, no sé, analitza. Borja Peñalba o Borja Peñalba? Borja Peñalba. Acció cultural o barra d'urani? Acció cultural. Suecanismes o William Wallace? William Wallace. ¿Secta panca o arran sueca? Secta panca. Es lo mismo. Díaz Ayuso o Diazepam? Pan. No. Díaz Ayuso. Puta Espanya Arena o Nou Mestalla? Puta Espanya Arena. ¿Acción cultural o barra de uranio? Ya la dita. ¿Ah, sí? Tonto. No pasa nada. ¿España 2000 o Barcelona 92? Barcelona 92. Toni Infante o la infanta Leonor? ¿Cómo? Toni Infante o la infanta Leonor, que no es lo mismo. Toni Infante. ¡Hostia! Óscar Escuder o Arturo Pérez Reverte? Óscar Escuder. Ahí. ¿Terra mítica o terra viva? Terra viva. Galileo Galilei o la escombrera? La escombrera. Madrid o España? Madrid. ¿Pablo Motos o el malo de Tenet? El malo de Tenet. Peter Lim o Eugeni Alemany? Eugeni Alemany. Muy bien. A septiembre, recuperación. Un set. Un set. Por los pelos. Enviarme vídeos, no fico una puta. Pues nada, perro, que... Pues això, un plaer. Que vaig a ver per l'interior de Dagobah, bar a Ribera del Xúquer, y nada, ya vamos hablando. Venga, molta sort. Y recuerda que el gobierno quiere matar a Montesquieu. Gràcies a lot, fes bonda. Adéu, moltes gràcies. Adéu-siau. I tu, jo sé que ja fa temps que no tragueu en el contestador, però és que la veritat que m'hauríeu de pagar perquè tot era jo. Jo sóc el contestador, jo sóc el contestador, jo sóc el contestador, che, quina pudor! Que t'anava a dir, jo no tinc Bizum. Espera, te cride, estava pensant de comprar jo birres o lo que farà falta i carn, però ara te cride i parlem millor. A ver, pero yo tengo excusa. ¿Tú qué excusa tienes? ¿Que no me quieres ya o qué? Oye, que me he acordado hoy ahora y... Hostia, puto coletas, Alcalde, cabrón, pon PCR para la juventud. Y este tío... Es los de... En serio. Hostia. Qué guapo. Cale Barraca. No. In the mix. ABC. Una playa de Valencia amanece con 53.000 banderas de España en homenaje a las víctimas del coronavirus.
Altra volta, Vinga, va. Una playa de Valencia amanece con 53.000 banderas de España en homenaje a las víctimas del coronavirus. Hòstia. Però i 53.000 banderes. ¿Y las Un blaveres? millón de peles. ¿Eh? ¿Y les blaveres? Ai, és que eso es demasiado Clar, regional. això no era compromís a demanar-li la seua, no? Exacte. És que el compromís se les havia acabat. O sigui, anar-ne al almacén. Se les havien polit totes. Exacte, anaven allà al Ja no port, quedaven. hi ha dos containers. Per anar a vora mar, no. No, la En meva plan pregunta... toalla. Però què les han ficat? En plan toalla o plantades com si fos una sombrilla? No, estan plantaetes. Ah, plantaetes. Estan plantaetes. Dretes? Sí, De peuet? dretes. S'aguanten? Dretes, però dretes de extrema dretes de dreta, dreta. extrema Claro, dreta, claro, extrema claro. dreta. La cosa és, 53.000 banderetes... Em pareixen poques. Una, quanta gent fa falta per ficar-les, i l'altra, com les han dut? Ah, doncs si és una bandera 53.000, la pregunta fàcil. 53.000 persones? O sigui, a tot el Sí, cine. Un molt loco pot, eh? Claro. Un molt loco pot. Uno al Sant Celestí del matí pot, i a les 11 acabat per anar a almorzar. A veure, sí. En Pelayo companyia. A veure, tu imagina que pilles la, fica la bandera, una. Ara tu aquest moviment que tarda 2 segons, què són? 100.000 segons. Això és una puta animalada. Si foren estelares no estaríeu pegant-li tanta volta. Això també és de veres. No. Un saludo, Ram Valencia. Ei. Nada, así también fica que Chimo Puig califica este acto de exhibicionismo en homenaje de las víctimas del coronavirus en Valencia. Bueno, Chimo Puig es Lucas, español. un vendido. Clar, com tan agarrat estos és Chimo la Puig de de València València. i estos tan agarrat la d'Espanya, tu quina fiques ara? Tercera vía. Quina fiques? Tercera Ixa? vía. ¿Qué diría Francesc Ixa Vila? d'ahir? Ixa d'ahir, pues depèn de l'any. no. Bueno, va, Tanta Què rochena. vas a ficar? tira'm a l'altra, va. Chimo Puig. La izquierda enloquece ante la explosiva mezcla de libertad, talento y belleza de Ayuso. ¡Ole! ¡Ole, Ayuso! Puta dama, i tota planta i Diu. li la sua. És que li dona igual. Ser vella, que loca, li dona igual. Digo, le dona igual ser bella que ganar de paella. Vuelta de vacaciones agitado tanto en el plano político y económico como sanitario. Total desconcierto ante la que se avecina. Pareu-la. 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 Això no és una sèrie. Això? No, però és que Show. crec que la següent notícia que va dir Arturet, crec que li retruca aquesta notícia. Jo no tinc Retruca? notícia. Fave de fuga. De la buena. No, la del Ah, metge, jo que la ni del sé, metge. No? A veure, fica-la, Jordi. Luis Puto Amo en Juanes, virólogo del CSIC, y le entrecomille. Lo de Madrid es casi de retraso mental. I diu quasi total. Humilde, per 4 barris que queden... comedido. Ay, casi. Nada, això, aquestes notícies eren un poc d'envide, li fa la Jo falta crec que no igual. fa falta ni Sí, comentar. res No fa nou, falta ni eh? comentar. Banderes Ahí en se las queda. playas. No, però espera. Però de que de Madrid són uns retrasats Madrid ja no ho sé sabien. igual. Sí, sí, Però en estiu seu tots els no, dies. i el que dius tu ara de no fa falta ni comentar-la, espera la que ve ara. Vale. Libertad digital. El aniversario del Che Guevara. El asesino de masas al que homenajean Iglesias y Rufián. Oh, mama. Fa olor... ¿Rufián era amic d'este programa o era l'altre? Era, jo crec que era l'altre. Era l'altre, no? Estem en Catalunya Ràdio. Pues No, no estem en Catalunya. A Rufián sí que va ser entrevistat en este programa. Ah, sí? eh? Ah, pues sí que era Sí. Però Rufián. era ell, no? Estava ahí. Era ell. Però ja era tan canalla. Rufián. A Rufián és el arrufiat, no? Com li diuen a l'altre? Arrufat, Quim Arrufat. No, El ese... café con Chirones, el que estava en Chirones. Ese està con Chirones. No, por da ahí, igual. Toca andando. dolçaines, no, l'altre. Sí. Da igual. A mi m'agrada molt la notícia de l'aniversario de Che Guevara. De Che Guevara. Però és perquè... No és el Che. No, però és que això és castellà. Ja, és que d'ell és massa Clar, despectiu. Dic això sí, sí, en sí. sueca no... Però bueno, com així ninguna plataforma del castellà mos paga res, anem a... Exacte. Anem a passar. Bé, Va, que me toca a mi. l'altre, no? No, te toca a tu. A mi, no? Te toca a tu. A mí. Diu, risas con la bandera de España dibujada por los cazas del Ejército del Aire. Ja. El motivo salta a la vista. Total, que s'han enganyat pintant ratlles una volta en la seva vida. És que Huffington claro, Post, és que, notícia, broma, el mateix temps que te faig el no titular... s'ha donat massa compte del titular, però és que Tot alhora no se pot. A veure, s'han jo... enganyat pintant ratlles. No sé si han sigut que n'han pintat una de més, una de menys, i Abascal s'ha cabrejat. Jo puc dir una cosa. El meu germà estava allí. El meu germà estava allí. Por X o por Y. Ah, tu tens un germà espanyol? No. Ah. Trabaja, però... I... ell m'ha dit
que el tema este de la bandera... Estaven mal pintats, però estaven bones, espera, no? ara te diré el que m'ha contat. No, el tema este de la bandera, el meu germà m'ha dit que no té ni puta idea. ¿De qué? ¿De com pintarles o de No, lo que que no té ni hacen? puta idea de lo que ha pasado. Pues com tu. Ah, vale. La cuestión es que para la gente que no lo ve, pero que lo verá... Claro, que bueno o sea, verá. Son Pues ja s'ho 7 dit. barres, que són 2 roches, Jo no m'he rogat en la vida... Ah, no, això era Macondo. 3 emblanquinaes, una Això no toca roja avui. y una blanca. Que es entre la bandera de Austria y... yo qué sé. O una quatribarra per acabar. I la de Barraca. Pero siempre les pasa algo, ¿no? Sí, este mire. Sempre alguna blanca n'hi ha sempre. No, pues sí, uno se pega una hòstia a un paracaidista, una farola, l'altre puja en la bandera i està l'escut cap avall. El enemigo siempre está al acecho. O que si se mor uno en Almeria fent proves, fent maquinàries d'ixes, maniobres, que si l'altre cau del paracaídas, que si l'altre la xula bandera li agarra un batistot. Siempre. Siempre con lo mismo de siempre. Pero bueno. Salir de ver lo mismo de siempre. Bueno. Nada, tira l'altra. Vas jo? Sí. No, vas tu, Abdó. No Vas jo? Vas tu, presenta, Yo home. tenía vergonya, tío. No, vas aquí. Que vas Claro. tú. No, però la Arturo, notícia és teua. Arturo, No, Batiste, no que puc. vas tú. Jo no puc parlar mal del Arturo, meu poble. dame duro con la noticia. Bueno, va, yo no aniré. Golpe al tráfico de droga en Sueca, al por menor en Sueca. Pepe, ¿puedes repetirlo? Però què han fet? Enrequisar les A llonganisses llevar la de la droga iaia? de Sueca, de un camello de Sueca. Però jo estic llegint d'ací que Operación Palene. han pillat 80 grams de farlopa i 4 xivatos de marihuana i 4.000 euros en monedes d'un euro. No ho diu, però pareix Que igual els 4.000 euros li han tocat en la màquina, si ningú ho sap. Quin carrer és? No és sueca, no és sueca. No és sueca, no, sou la Guàrdia Civil de Cullera. Ojo, la És Guàrdia Civil Cullera, de tio, Cullera. de Sueca Ojo, que van a no pillar de Sueca. droga, tio. Així han passat línies territorials, no? No, jo... Això està en comparació a lo de Cullera que va matar un xutxe de Sueca? No. Això... Això ja ho deixa pa Dimas. Los de la ciudad s'apanyeu. Siguiente. En Albalat han matat a un xiquet. No. Los niños Pero no. podría. No. El arzobispo de Nueva Orleans Los ordena niños quemar sí, ¿eh? el altar donde un cura organizó un trío con 2 dominatrix. ¿Això què és, dominatrix? Què és dominatrix? ¿Això què és, un robot? Sí, en Sueca sí que n'hi ha. ¿Qué ¿De qué? ¿Dominatrix? Sí. Pues això què? Aplicado para la juventud, que no sabe lo que es. Home, no, això ja cada un... Ah, vaig a dir Hombre, té cara de pederasta, jo. Ah, però espera, sí, No? té cara de... Sí, té un cara poc d'amagar els xiquets per la sotana. No, capullo, que este és el que s'ha salvat. Ah, Clar, vale, però està l'altre s'ha pensando del salvat. malo, es que té cara de Penseu malo. que este... A ver, que va. a ver. A ver, espera. Un escándalo del sacerdote que fue sorprendido en una iglesia de Luisiana haciendo un trío con 2 dominatrix. Luisiana, Xella, Bolbait i Navarrés, ¿no és això? Sí. Pues va. Mientras grababa de la escena con el móvil ha tenido un desenlace casi de película. El arzobispo de Nueva Orleans compartió un vídeo en el que critica con dureza las acciones de su sacerdote y en el que anuncia que el altar donde se cometió el pecado ha sido quemado. O sea, El pecado ha sido quemado. Gos, pecado ha sido apunta quemado. Ixa pa la intro. Para la siguiente. El pecado ha sido Ha quemado. sido quemado. Cañizares. Bon porter. No, el arzobispo. Ah, bon arzobispo també. Bon homòfobo. És que en València Capital estan dient ara que fa l'hora cremat, però no sé si és jo de l'arròs que estan cremant-lo ara o si està l'arzobispo cremant un altar també. És probable. A vos si l'arzobispo, Vale. a part No de està negre. ser retor, també clava gols. Però, guiño. No sé jo. Jo què sé, no... És molt raro. no Ara, igual. per clavar coses, la següent notícia. Un home begut que volia presentar una denúncia encasta el cotxe a la comissaria de Ripoll. Igual no, l'única cosa que s'encastà en Ripoll no va ser el cotxe. Diu, té 45 anys i se li imputa un delicte de danys, d'atemptar contra agents de l'autoritat i contra la seguretat Encastar, vial. la foto del diccionari d'encastar és ixa. Encastar, Sí. Encastar és en un pilo roig, el cotxe dins tot. I la foto del cotxe és, ¿quieres que te limpie el coche o que te ponga una multa? No, però en relació a l'altra notícia, o sea, de Ripoll no hi ha un arzobispo, o sea, un imán. ¿El imán de Ripoll? O sea, Pero no de la nevera. No, estos que exploten. Sí. Pero... Que explota, que me explota, que explota. El GTA 6 que es farà en Ripoll. Que Pues no a l'hem la marujo, marxa que no l'hem que va marujo. igual la Que fa no antes l'hem pues demà. No sé, això... Jo ho provaria.
O sigui, el tema de pillar el cotxe i a refilar-lo a la porta... Sí, si no passa la ITV ho faré. ¿El ¿No? qué? Hòstia, a refilar el cotxe... te denuncio. No, pero en la porta de la Guardia Civil o en la ITV. I de paso me denuncia, ¿eh? No, La la ITV no. Ojo, que si no te la ITV pasada te denuncian 2 voltes. Per empotrar-lo i per no tindre la ITV. Hòstia, pues entonces no sé. I cuidado, no hagis begut una cervesa de més. Bueno, hago la otra noticia y me pense. El periódico de aquí. Pero no de aquí qualsevol aquí. El de aquí. Burjassot y Godella registran 2 nuevos brotes por COVID con 12 personas afectadas. Una dotzena d'ous. Menos mal que Mos veiem en el pol. Quan Menos serà el no, programa, a veure, a mi em dona igual ja. Llavors que mos hem instal·lat ja 24 i pues tira que te va, però, hòstia. I això sustenta més... Mira, no. Exacte, sustenta més la meva conspiració de antes de que el puto hippie no ve perquè està constipat. Míralo. Enseñalo a una cámara. Ahí está. No, si está todo en pantalla, ¿no? Claro. Está todo en pantalla. Ahí está. Con su riñonera, Tot això ve la de... seva mascareta, todo. La celebración de reuniones familiares o de amigos ha sido nuevamente el escenario en el que se han Sería producido de 2 nuevos familiar, brotes de coronavirus en los municipios de Godella y Burjassot. Adri, cuidado con Palpatine. Sé que estás fuera. Bueno, no estás fuera, estás en Barcelona. Pero ven cuidado que les rastres y se duen de virus, coronavirus y de todo. Pero de todo. Pues nada, hasta aquí el periódico de aquí. ¿Qué nos queda de quitar la noticias? sección esta, ¿no? Que... Sí, no, está haciendo La razón. Cuca Gamarra. Pepe. Cuca Gamarra Pepe. li diu al gobierno: quieren volver a matar a Montesquieu. Altra volta, una Lo que volta no aquí, saben- una volta aquí, i volen tornar-lo a matar? ¿A Montesquieu? Qui vol matar a Montesquieu? ¿A Montesquieu? Però qui aquí? Qui? Que de què? Pues això. Eh? I la última notícia... Quina vol dir? No sé quina, Quina és? No, Sí, n'hi ha. home. Ahí m'ha perdut jo. Li han trobat un fill al rei, xaval. Hòstia! El rei del Brei. El Brei? El Hòstia, Brei, de veres, ha tingut el Brei. un fill... Mira, està ara en De pantalla. veres. Li El han fill fet del la prova Brei. d'ADN, està ahí. Mira que al acabar la temporada ho digueren, que estaven así el calvo de mierda, el Palpatine i jo, i anem a una... O no sé si era ese programa o un altre, però estava l'article este de que es dia que rei se follava una cortina. que el rei s'havia Sí, fotut sí. a més de 1.500 Una cortina persones. i un Ojo, fill. o sea, el Julio Iglesias de la Una zarzuela. Però... Pues això, ja l'han vist, no? O està ahí, encara? Sí, nada más y viva el Brei. I hasta aquí la secció de notícies de De merda, noticias no? de merda, ya estaba, ya era hora, Albert. tío. Hace mucho tiempo que se acabó, pero es que hay cosas que nunca se olvidan, por mucho tiempo que pase. 1582, el sol no se ponía en nuestro imperio. Me gusta mucho esa frase. Con los Austrias y con los Borbones perdimos nuestras posesiones. Esto tiene que cambiar. Nuestros nietos se merecen que la historia se repita varias veces. Mira cómo gana la selección. España está aplastando a Yugoslavia por 20 puntos a... Hola, buenas tardes, viva el Brei. Hola. Bona espera, que mos dona Déu. ¡Hostia! El charra del futuro. Charra, somos los jóvenes. ¿Qué? ¿Cómo estás, Rey? Què heu fet? ¿Qué han fet de qué? No ho sé, Este- vull dir que- és que no estava sentint el programa, i què ja heu mos fet? han vist així. A ver, den uno. Mini charra. Pues que son Un menos charra. 20, pues 40 minuts de notícies. 40 minuts de notícies, però per lo menos estàveu parlant Estem vivint una època extraordinària. Charra, Això és periodismo del siglo XXI. Bueno, Charra, me I comen... com heu quedat tenir Neregarí? Me l'heu cuidat bé. Tío, pues estaba calva, tío. Claro. Y duia pereta. Pareixia... Pues ha cantat una cançó i tot. Pareixia ixe d'ahí Manuel o d'ixos pobles O sea, que... que para esto fue un cop d'estat.
Per fer 40 minuts de notícies. Ei, pues com han fet en No, Espanya. pues, escolta, no vaig per primer dels Reis, que estan els tanques, matant hippies. Que, per Vosaltres cert, us pareix, parlant de tanques per primer dels Reis, 12 d'octubre, 9 d'octubre, Dia de la Regió Valenciana... Home, jo vaig treballar el 12 d'octubre i en Terra Viva en Canal 9 me feren tornar a treballar. Que és de veres, que tu has tornat a l'Estrella de la Muerte. Sí, senyor, me van intentar despedir, però no es va eixir massa bé. I és que ja saben on estan els magats, els cadàvers i aquestes coses. Entonces, ¿tú qué? Bueno, què voleu que vos conte? Pues nada, yo... De Jaume I. Tu saps... Jaume I. Jaume què? El Jaume I, després ja veurem. En Jaume I. El primer. El Jaume I. Pues sí, a veure, vosaltres ja vau veure el programa de YouTube que van fer. El Jaume I, vosaltres ja sabeu que és un parguela. Saps, con tota la corona, saps? Que batalletes poquetes. Ella era més d'assetjar. En plan, no és no, Jaume I, però bé, no. Entonces, que tots els reis són iguals. Tu faries faries com els mexicanos en Isabel la Catòlica? Tombaries l'estàtua? Jo tombaria l'estatuatua de Jaume I i la del Cid, que és el que va estar antes. Esa és l'altra. Jaume I, jo vaig conquistar Xàtiva. I el Cid, què? Però és que jo te dic una cosa. Jo la de Jaume I no la tombaria només per una cosa. Que eso los blaveros no lo saben. I és que aquesta estàtua la va fer un català. Entonces nos estalviem dos coses. O sea, tenim benefici en dos coses. Una, els diguem als blaveros que aquesta estàtua la va fer un català. Entonces, es piquem. I segon, exacte, com se picaran, la tombaran ells. I eixe ferro pel nom Mestalla. Vale, mara. No, jo què sé. Mara molt la idea. Al final és un xanxullo més mercenari que Jaume I. El què? El nou ferro per fer els poms de les portes del nom Mestalla. Claro, ja està. Ben lluents. O pels sillins o per la porteria. Home, això pot ser la porteria ho gastem poc. O per la làpida d'Espanyeta, també. Hòstia, és de veres. Que s'ha mort Espanyeta. Pobre bicho. Quina putada, Bueno, seguim. Bueno, la veritat és que me dona igual, perquè jo no veig el futbol. No, sí, està clar. No, però 40 minuts... Que pot importa una merda. Porteu 40 minuts així, Portem 40 minuts de l'EFA màxima. Llegim al revés. Exacte, mos enganxem, fem botitxes. Mos votem per lo menos heu seguit en l'espíritu de fer un programa de merda. No, sí, clar. En això està bé. Hem superat el 23F, ja està. Heu superat el 23F, el 12 d'octubre, el 9 d'octubre, i el 12 d'octubre. Vosaltres que sou estudiants, vosaltres estaríeu per Benimaclet? El dilluns? Benimaclet? Ja no som estudiants, ara treballem en el Carrefour. A les 7 del matí. No, però Benimaclet, hòstia, tio, això està... És que Benimaclet està... Això està passant el muro, no? Clar, això està... Digues. Aquest tema l'AutoCAD. No l'he tocat. Que molt de resistència, però arriben uns nazis i res, tots els carrers i hasta la gola, Sí, que van anar tres i li van pegar. Però, xerra, no pots dir això, tio. La gent de Com que no puc dir això? Mira, la gent de Benimaclet va baixar al carrer i participar. La gent de Benimaclet va baixar al carrer i va participar i assumir la veu d'un poble. La gent de Benimaclet defèn molt lo de Benimaclet. A mi m'ha agradat molt otra un popular opinió. Quan l'any passat estigueren tots ahí, no tireu el fort de la barraca o el fort de la punta. Jo què sé, una casa. Quantes cases d'aixes hi ha per als vostres pobles caiguen-se a trossos i ningú no donarà un duro per elles? Però en Barraca hi havia un forn? Però el fort de la barraca, això fa un any ja que ho han tombat, Això jo què sé quantes fa que ho han tombat. Hòstia, és que com nadie se acuerda ja... Hi ha 50.000, però com ell s'ha pillat a propet de Benimaclet... Venia a proper de Fossa Playa, se podia arribar en mal en bici, pues ale, tots ahí a veure el concert dels jovens. Que van anar ahí a defensar-la hasta Eugeni Alemany. Els jovens són els Vicent Baidal de la música, Sí, que ja s'ho han deixat una altra volta. Otro grupo en valenciano que marca... Vicent Baidal s'ho deixat també? Pobres animals. Pues nada, pues no està bé en Benimaclet. Jo sí que vaig veure que, si ha vist per fotos i tal, per via telemàtica, que hi havia uns surujais i tal, de les antorxetes, però m'han dit que prou bé. O sigui, ningú detinguts, sí que ningú detinguts i ningú jaleo, és més, avui n'hi ha bona concentració en la ciutat de la justícia. No, però fa igual 10 hores, Home, sí, evidentment, avui a hora d'almorzar, a les 11. A mi el que m'agradaria, a mi el que m'agradava és que la gent des dels balcons fem perolar,
Xerra, pega-li una hòstia a algú que vegués per ahí, i anem i te fem una concentració. No, però és que lo de... I una compensació, també. Però és que lo de les casolades i serà bo perquè, clar, això era... Pues com el rotllo este de Benimaclet, era casolà en contra de l'odi, totes aquestes coses... Casolada en contra de l'odi, però això, lo de les perolades, això és del barri de Salamanca, això és de pijos. No, exacte, ahí anava jo. La qüestió és que... No som un barri combatiu, pues combatiu. La qüestió és que... Quan estaven fent la manifestació en la plaça de Sant Agustí... La qüestió... Quan fent la manifestació en la plaça de Sant Agustí, els blaveros tiraven rajoles. Claro, no, però... Jo no els diguen que Pregunta-li-ho a Miquel Grau. Rajoles, que igual això és violència i aquestes coses. Igual això és en contra de la violència i així no mos va, així no va viure la... El que anava jo a dir-te, escolta-me, el que anava a dir-te jo és que lo de la casolesta en contra de l'odi és que el tema està en que Espanya 2000, que això era a les 7:30 de la casolà, i Espanya 2000 diu, concentración en Benimaclet no sé què fa, los vecinos han convocado cacerolada en contra de Pedro Sánchez y el gobierno. Ah, clar, que s'aprofitaren de la situació. Es feren uns mecanismes. Com es vegueren tontos, van dir, pues tontos nosaltres. Uns mecanismes polítics. La perolada és per apoyar-nos damunt. Quan s'instauraran les verdaderes cacerolades folclòriques, les calderaes? Com si foren cada un gong en sa casa, en el caldero. Perolada, eso es lo que no habría que estar en el caldero. Ara, perolada. I el diumenge... No, pues a mi m'agrada també, ja que lo de les rajoles igual era un poquitiu massa heavy. Massa heavies. Això, igual, també una cosa també que tenen tot el món en sa casa és l'ecia. Que tant de poder blanco, pues a blanquejar-los a tots ells baix. Que damunt tots van de negre, no sé tan paquetat de poder blanco que tots van de negre. O poder blanco en tenen, Això és veritat. Pues bueno, Xerra. A ver, esta gasolina elegía y bueno... Xerra, porque lo de la gasolina ya es más. Xerra, tenemos bueno, que tenim un altre programa, ¿no? Si eres de Benimaclet, baixa al carrer i participa. Exacte, ja mos veurem ahí en el molí i pegarem un mosset. Ale, seguiu destruint Espanya. Vinga, viva el Brell. The best, the most to do. You. Lo que no se olvide de Maritoni. Aquí en Granada, Maritoni. Más que el Mercadona, seguro. Pero menos que el Covirán. Val, ja no esperis això. Pues segons jo també hi ha un àudio i el fiques. No sé si aquestes coses pot fer, o si pots tenir un vídeo i el fiques, lo que vulguis. Ya están los postmodernos ahí tocando el huevo. Un besito. Hola, buenas tardes, me llamo Toquero y os traigo lo que necesitáis ustedes. Cale Barraca. Cuéntanos, dinos lo que va a pasar, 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 cuéntanos, dinos lo que va a pasar. ¿Por qué queréis saber? Olvidaros del futuro. No penséis en más allá, ved en mí solo el presente, el mañana ya vendrá. Dinos lo que va a pasar, cuéntanos, dinos lo que va a pasar, cuéntanos. Podría contarlo todo de mis planes y futuro. Es verdad, vamos a Jerusalén, es verdad. Sé muy bien a dónde voy. Vamos a Jerusalén, es verdad. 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 Vamos a Jerusalén. ¿Por qué queréis saber? ¡Hola! ¡Ey! Hola. ¡Hippie! ¡Hijo de puta! Espera un momento. Es verdad, vamos a... De Huaca, baixar el volumen de la Play. Res, ¿cómo estás? Muy bien, ¿y usted? ¿Qué te pasa? ¿Estás en el zulo del terra encara? No, nos han portado a la estrella de la muerte, pero ahora nos han portado al planeta de la princesa Leia. ¿A Naboo? No. Al Naboo es que que te veches tu. No me recuerdo el nombre. ¿Dónde era la princesa? D'Alderan. ¿De on? D'Alderan. ¿D'Aldaya? Alderan, la que tingues ni pensant.
Ah, no, espera, no, però estic bé, no patiu. Programa bé, no? Sí. Quantes voltes t'ha cantat un acústic, Xavi Sarrià? M'han tancat en uns Wookiees i mos han dit, ahí teniu la Play 5. La 5, ja? La 5 ja? Sí, però era... Curaçant. Hòstia, pues a veure quan la fiques en l'alcohol mil·lenari. Era una Play 2... Què va? Quan l'hem obert era una Play 2 i una Play 3 enganxades en cinta llant. Chiste, Pero es retrocompatible, sí, es que el humor... Bueno, hippie, no tenemos tiempo, que te jodan. Espera. La tinc la valoració del programa. Espera, un moment. Amado líder. M'escoltes, Amado líder? Sí. Que Xicón ho ha fet molt bé, li han fet un homenatge i tot. A qui? Al Moscollol, que se'n van de viatge! No, però ho ha fet mal, Jordi. Ha dit un homenatge i tot. La rima. Bueno, pues vés en el Peralta. Que ho tinc apuntat. A ver, del Cable Barraca Radio tenemos que destacar su bocadillo especial de chipirunes rebozados con picadillo y su gasto. Entonces, bocadillo, la nota 8,5, picaeta 8,5, servicio 7,5, cremaet 7, calidad-precio 9, local 7,5 sobre 10, Outret. Passa i participa. Entonces no me dan atento a la poesía, ¿o sí? Cremaet com estava? Dila ràpid. Vale, és una poesia perquè els dos companys dels Wookiees, que són nebots de Chihuahua, se montaron en un grupo que es diu Chihuahua Sound System, y va a ser la poesía. El otro día cenando al aire libre en la luna de Alderán, volvimos a la esencia de cuando éramos pequeños. Aquellos niños perdidos de la moderna efervescencia, trovadores escondidos, agricultores sermoneando, amigos de la alcachofa dando delante, rizomas vermellizados, no delante. Se siente puta madre. Cenando al aire libre en la luna. Bueno, moltes gràcies pels oients. M'ho veig la setmana que ve. Y hippie, que te follen que no se te escucha bien. Que se corta. Se corta. Muchas gracias. Val Patín, mañana iremos a por ti. Escucha la canción, que te va a gustar. Bueno, moltes gràcies a tots. Hasta circa de Barraca i hasta si no mos tiren o mos fan un gol d'estat amb nosaltres, m'ho vegeu la setmana que ve. Bueno, jo me'n torno a Escòcia, que és que he tingut que triar entre el meu país i la meva dona. Glasgowisme, seguiu-me en Twitter, Glasgowisme. Bueno, hasta la semana que ve. Una nalgadita, si te portas mal.